La màquina de segellat d'ampolles de calefacció automàtica es pot personalitzar segons les especificacions de l'ampolla, d'1 a 4 alhora. Adequat per envasar diversos aliments, salses de xili, salses i altres productes. Es pot utilitzar per a diverses ampolles de plàstic, barrils, llaunes i altres contenidors. El material de segellat pot ser PP, PS, pel·lícula composta de paper d'alumini PET, etc. Adopteu un controlador programable PLC avançat i un sistema operatiu d'interfície home-màquina. La configuració dels paràmetres és intuïtiva i precisa, el funcionament és senzill i el funcionament és estable i fiable. Excel·lent rendiment de segellat, inici amb un sol botó, transport automàtic continu, segellat i embalatge. Es pot connectar a la línia de producció, alta eficiència de producció, àmplia viabilitat.